Diverses fonts naturals d'aigua neixen a la muntanya del terme d'Escorca per alegrar aquells roquissars, valls i amenes praderes, cap més coneguda i concorreguda com l'anomenada sa Font Coberta. Aquesta ratlla fresca i cristal·lina per reconfortar els peregrins que durant segles han arribat i arriben a la Santa Casa de Lluc, provinents de camins vells de Pollença, Caimari i Sóller. Des de segles i segles enrere, els peregrins que han arribat fins al santuari de la Mare de Déu de Lluc i ho han fet accedint-hi pel camí vell, es troben, en primer lloc, amb una d'aquestes mostres de gratitud, de generositat de la Mare de Déu envers els mallorquins. Ens trobam a un lloc clau del seu santuari, la Font Coberta. Aquesta, segons està documentat, des d'ençà de l'edat mitjana, ratlla en benefici de totes aquelles persones que, assedegassades corporalment, però també espiritualment, arriben aquí a la Mare de Déu amb totes les seves angoixes per confiar-li, per demanar suport, per demanar ajuda a les seves necessitats. I veritablement aquells peregrins que arriben i poden tastar aquesta aigua fresca que gratuïtament i generosament la natura ens ofereix, ja és una senya de consol. L'any 1344, el distingit benefactor del santuari, Francesc Sacoma, com a darrera mostra de la seva generositat i devoció envers de la Mare de Déu de Lluc i el seu palau, li havia cedit aquesta font que hauria de satisfer les necessitats del monestir o col·legiata, de l'hostatgeria i dels propis romeus. Malgrat que a començaments del segle XVI sorgí un plet que hagué de discutir la propietat i els drets de l'aigua que emana de sa font coberta, s'imposà la veritat i quedà ben aclarit que tot era propietat de nostra dona, i ella se'n servia per saciar la set dels seus devots i servidors. El tema de la generositat de la Mare de Déu de Lluc envers aquelles persones que venen fins al seu santuari per visitar-la, per encomanar-li les seves inquietuds, les seves necessitats, o fins i tot per agrair-li tantes i tantes coses, no té mesura. Aquest tema ens bastaria per omplir una sèrie de llibres que parlassen d'aquesta generositat. El famós llibre de la invenció i miracles de la prodigiosa figura de Nostra Senyora de Lluc que escriví mossèn Rafael Busquets, beneficiat de la seu i molt relacionat amb el santuari, narra en detall la història d'aquests successos. L'any 1891 se restaura aquest lloc i es reconstrueix incorporant-hi els banys de pedra viva que són una oferta en els peregrins per poder fer el seu primer descans un cop arribat en el santuari, i també és col·locada aquesta bella imatge de la Mare de Déu fabricada en terra cuita que presideix aquest lloc. Es canalitza l'aigua, per dir-ho d'alguna manera, amb un sistema modern dins l'època de què parlam, i es col·loquen les primeres aixetes que facilitarien la recollida de l'aigua dels peregrins.